Hola estudiosos del cubisme. Sovint, en parlar del cubisme, sobretot a l'etapa del cubisme analític, se sol debatre si es tracta més de dibuix que de pintura o de si l'abstracció domina sobre l'expressió. Mirem d'esbrinar-ho. A la fi del 1911, Picasso s'havia distanciat del primitivisme. Els caps ibèrics i les màscares africanes que havia utilitzat com a models el 1907 i 1908 havien estat un mitjà de distorsió que va donar pas a un període d'anàlisi i fragmentació. Anàlisi va ser també el terme aplicat a la divisió de les superfícies dels objectes i la seva fusió amb l'espai que els envolta quan Daniel-Henry Kahnweiler es va posar a escriure la crònica dels primers temps del moviment, The Rise of Cubism, i cubisme analític va passar a ser l'epígraf sota el qual contemplar la transformació que Picasso i Braque havien aconseguit el 1911. La substitució de la perspectiva unificada per un llenguatge pictòric que traduiria les tasses de cafè i les ampolles de vi, les cares i els torsos, les guitarres i els vetlladors en plans diminuts lleugerament inclinats. Mirar qualsevol obra d'aquesta fase analítica del cubisme és observar diverses característiques constants. En primer lloc, la contracció de les paletes dels pintors en predomini d'un sobri monocromatisme. En segon lloc, un aplanament extrem de l'espai visual com si no existís el volum dels cossos i l'espai penetrés en els seus intersticis. En tercer lloc, el vocabulari visual que consisteix en plans d'escassa profunditat disposats més o menys en paral·lel a la superfície del quadre, estant la seva lleugera inclinació en funció de la il·luminació, enfosquint un extrem d'un pla donat només per il·luminar l'altre, però no fent-ho de cap manera congruent amb una única font de llum. En quart lloc, una xarxa lineal que marca tota la superfície amb una quadrícula intermitent en certs punts identificables com les vores dels objectes que es descriuen. Finalment, les petites notes de gràcia dels detalls naturalistes. Apliquem el que s'ha dit a una obra molt representativa del cubisme analític de Braque, Violí i gerra, de finals de 1910. Un artista que utilitzés la perspectiva tradicional situaria el cavallet davant d'un d'aquest bodegó amb una gerra i un violí sobre una taula i el representaria des d'un únic punt de vista. Braque, en canvi, pinta aquesta mateixa escena en tres dimensions, representant els objectes des de diferents punts de vista al mateix temps. I això s'aconsegueix descomposant els objectes en diversos plans. Uns plans ens mostraran l'objecte de front, altres des de dalt, altres pel darrere. En observar una gerra, el nostre cervell no la descodifica com un element pla, sinó que la construeix com un objecte tridimensional. El mateix s'esdevé amb el violí. Braque, per tant, ens ofereix el concepte de gerra, no la il·lusió d'una gerra. Es parteix del supòsit que la visió natural està empobrida, ja que mai podem veure el conjunt d'un objecte tridimensional des d'un sol punt de vista. En trencar amb una única perspectiva per mostrar els costats i la part posterior simultàniament amb la part frontal, percebem la cosa des de totes bandes, captant-la conceptualment com una combinació de les vistes que tindríem si de veritat ens moguéssim al seu voltant. Si el coneixement conceptual supera el realisme merament perceptual, la ruptura amb la perspectiva porta a la simultaneïtat de posicions espacials. És fàcil, en aquesta obra, veure el violí i la gerra del títol. Segurament estan damunt d'una taula. A la part inferior dreta, al costat del violí, es veu un angle recte que correspon a la pota de la taula. Braque l'ha representat de front, mentre que el tauler l'estem veient des de dalt. Una mica per sobre de la taula ens trobem amb la cantonada d'una paret decorada amb motllures que es projecta cap al fons fent cantonada amb una altra paret en la qual l'artista ha pintat un clau. Aquest clau representa en Trompe-l'œil amb la seva ombra projectada que incita a ser tocat i extret. És una d'aquestes notes de gràcia i un gest de complicitat a la perspectiva tradicional. Intuït l'espai, ens adonem que la taula està recolzada contra una cantonada. Just a sota del clau es veu clarament un paper amb el cantó doblegat. El procés de producció del quadre es diferencia decisivament del dels pintors anteriors. Es pinta sense model. En lloc d'ordenar els elements d'una natura morta sobre la taula i de treballar a continuació sobre aquest motiu, prèviament fixat, s'acoblen directament els objectes sobre la tela i s'inventen motius per obeir completament a les lleis pictòriques. Ara anem a fer el mateix amb una obra de Picasso. En aquesta obra, on els atributs del retratat es debaten entre la nitidesa i la imprecisió, l'estricta puntualitat i llegendària paciència de Kahnweiler apareixen plasmades en la cadena del rellotge, dues línies al centre inferior de la imatge, i en el relleu atorgat a les mans correctament creuades sobre la falda. Picasso va incloure una màscara africana a la part superior esquerra, tot i que apenas és perceptible. Poc després que es pintés aquest retrat, Kahnweiler li va oferir a Picasso un contracte exclusiu que garantia la seguretat financera de l'artista fins a l'esclat de la Primera Guerra Mundial. Kahnweiler va posar fins a 30 vegades per aquest retrat. Picasso ja no buscava la il·lusió de les aparences veritables i per això va fragmentar i recombinar les formes que veia. Va descriure a Kahnweiler amb una xarxa de brillants superfícies semitransparents que es fonen amb l'atmosfera que l'envolta. Les formes es fracturen en diversos plans i formes facetades i es presenten des de diversos punts de vista. No obstant això, tot i el caràcter altament abstracte del retrat, Picasso va afegir atributs per dirigir l'ull i focalitzar la visió. Una ona de cabell, una línia per suggerir el bigoti, o una boca simplificada, un cilindre per al nas, el nus d'una corbata, una cadena de rellotge. Sota l'angle de projecció de la barbeta s'hi suggereix un coll blanc, corbata i camisa prisada, i més avall dues lleugeres corbes horitzontals indiquen que la cadena de rellotge de Kahnweiler brillava contra la seva jaqueta fosca. Picasso va dir que va afegir aquestes referències llegibles a les formes naturals, a la composició aclaparadorament abstracta al final del procés de pintura, per ajudar els espectadors a reconèixer el tema. Kahnweiler no es representa en un espai buit i abstracte. Hi ha un bodegó de sobretaula a l'extrem inferior esquerre de la pintura amb la part superior d'una ampolla de coll llarg fàcilment perceptible. També apareixen suggeriments d'elements arquitectònics i altres objectes. Els historiadors de l'art han identificat les formes fosques d'una màscara africana a la part superior dreta i una escultura oceànica de Nova Caledònia a la part superior esquerra, tots dos artefactes propietats de Picasso. El retrat de Kahnweiler de Picasso presenta les innovacions essencials del cubisme analític. Les formes tridimensionals es simplifiquen en formes geomètriques i es combinen en plans geomètrics no representatius per crear relacions ambigües entre massa i espai. El seu bust està ocupat per una àrea de color fosc que probablement es deriva de la descomposició de la jaqueta i el fons, com és típic en les pintures analítiques, es compon de brins de clarobscur que suggereixen la fragmentació de l'espai. Va compondre aquest retrat de Kahnweiler en un posat tradicional per atorgar un aspecte habitual a la mirada de l'observador. L'estructura compositiva està ancorada en la vertical i la major part de la superfície està ocupada per la imatge de Kahnweiler. Hi ha un cert equilibri entre les masses cromàtiques que es reflecteixen simètricament a banda i banda de la vertical. Els centres d'atracció visual estan representats per les parts del cos més recognoscibles com el cabell, la cara i les mans. La intersecció de les diagonals es troba a la corbata. Aquesta disposició li dona una forta estabilitat a la imatge i el bust del personatge es tanca dins d'un espai oval delimitat per les mànigues de la jaqueta. Per emfatitzar les formes i les seves múltiples representacions en perspectiva, s'usa una mena de monocrom en ocre i negre. D'aquesta manera, el component emocional també es redueix a zero i els volums observats des de diferents punts de vista es descriuen en termes racionals. El rebuig del color, a més de ser una opció per emfatitzar el llenguatge formal, també representa un distanciament dels impressionistes. Davant d'aquests quadres ens podem preguntar: és el cubisme analític més dibuixístic que pictòric, més abstracte que expressiu? Picasso tenia una gran facilitat pel dibuix i el cubisme el va obligar a renunciar al virtuosisme per practicar un art que estava a l'abast de tot aquell que havia rebut una formació mínima almenys el 1908-1909. En respectar la primacia absoluta de la concepció o de la invenció en la pintura, excloent tot el que referia a l'execució de l'obra, es va obligar a contenir-se, ja que el caràcter bàsicament icònic del cubisme suposava el relat i a la descripció narrativa. En reduir l'àmbit dels seus temes, va poder dur a terme una investigació més profunda. Els objectes banals i tanmateix personals del taller que van servir com a motius a la seva obra cubista i a la de Braque componien un univers al qual progressivament es va incorporar una iconografia emanada de l'ambient més popular dels cafès. Els artistes mantenien lligams afectius molt forts amb aquests objectes, tots ells fets per ser tocats i utilitzats, no únicament contemplats. En relació als temes, i prenent com a referència l'exposició a Picasso i Braque, els pioners del cubisme, organitzada pel MoMA de Nova York, que es va celebrar del 24 de setembre de 1989 al 16 de gener de 1990, de les 243 obres exposades, 144 eren de Picasso i la resta de Braque. I les agrupem de la següent manera: natures mortes 69, 37 de Picasso, 32 de Braque; paisatges 41, 16 de Picasso i 25 de Braque; figures 61, 54 de Picasso i 7 de Braque; instruments musicals 72, 37 de Picasso i 35 de Braque. Quines reflexions es poden fer a partir d'aquestes dades? La simplicitat del dibuix cubista privava amb freqüència a Picasso de l'oportunitat d'exercitar la seva habilitat manual, però responia perfectament al talent de Braque. Com Cézanne, Braque mostrava poca habilitat en el dibuix. Ell mateix va declarar que el cubisme era un mitjà creat per al seu ús i la finalitat era, abans de res, posar la pintura a l'abast de les seus dots. Entre altres dots, Braque posseïa una sensibilitat extraordinària per als aspectes subtils de la llum i l'espai, una inventiva admirable per explotar les textures, una notable lucidesa per al tractament de complicades idees pictòriques. D'aquí els nombrosos paisatges i els pocs retrats de la seva producció. Braque va realitzar gairebé tots els seus dibuixos cubistes directament en pintura, excepte el dibuix al carbó que combina els elements dels seus papiers collés i diversos petits croquis. Picasso va formular sovint hipòtesis i va trobar solucions per a les seves pintures en dibuixos previs molt elaborats. Per aquest motiu, les pintures de Braque travessaven llargs períodes de transformació que podien durar de 4 a 6 mesos i de vegades fins i tot més. Picasso, per la seva banda, probablement mai va dedicar tant de temps a uns quadres concrets com entre 1907 i 1914. Els dos van adquirir una gran habilitat en el maneig del drap-xop de trementina, ja que no se saben d'eliminar zones dels seus quadres per després elaborar-les de nou. La progressió de Braque, més lenta i ponderada, i els continus assaigs sobre la tela exigits per la seva negativa a fer dibuixos previs, contribueixen a explicar per què Picasso ens ha deixat, com a mínim, 3 vegades més obres que Braque, exceptuant els papiers collés, ja que aquesta tècnica permet a l'artista assajar ràpidament diverses configuracions amb només variar la ubicació de les retallades de paper. Així, el 1913, primer any sencer en què els artistes van realitzar papiers collés, Picasso en va executar aproximadament 34 i Braque uns 20, el que significa una relació de 4:3. Dins del cubisme analític, el retrat constitueix un tipus de quadre present en l'obra de Picasso, però no en la de Braque, qui en obres com l'home del violí, més concretament Soda, on la distribució antijeràrquica dels elements compositius cada vegada més fragmentats anuncien l'abstracció integral. Picasso i Braque van romandre fidels a la idea de la pintura com a art de representació, i aquesta és una de les raons per les que el seu cubisme es va apartar de l'abstracció total. Si els quadres de Braque van evolucionar en direcció a l'abstracció, els de Picasso van seguir en general la direcció oposada. Davant d'un traç, una creu o una taca de color, un efecte de matèria o en relleu, Picasso tracta de fer amb això un personatge o un objecte. Si Braque fa que una clavilla de violí canviï la seva condició de signe per la de traç i, en definitiva, per la de pintura-pintura, Picasso la transforma en un signe que denota un rostre o una persona. Si Picasso i Braque haguessin considerat essencial que els espectadors reconeguessin els personatges i els objectes dels seus quadres, segurament els haurien pintat d'una manera molt diferent. Picasso prestava molta atenció, o més atenció que Braque, a la fisonomia dels seus motius. Hi ha una profunda afinitat de Braque amb Cézanne, el qual, en diluir els contorns dels objectes representats i realitzar el que en francès en diuen passage, va fer possible la primera forma d'art en la qual la integritat dels motius és sacrificada decididament en nom de l'autonomia i la cohesió de la composició en el seu conjunt. Ja utilitzat per Cézanne, aquest procediment consisteix a concebre les formes a través de plans de color no delimitats, sinó, per contra, disposats a relliscar uns sobre els altres, creant vibracions de llums i superfícies. Aquesta tècnica serà utilitzada per Picasso, sobretot per als grans retrats del 1910. Cézanne va ser el primer pintor per qui els contorns del quadre constituïen les 4 línies inicials de la composició i per aquest motiu eren factors determinants de l'obra. Braque va seguir a Cézanne en aquest punt, concentrant-se en gairebé més en els espais o les connexions existents entre les coses que en les coses mateixes. D'aquí el predomini de natures mortes i obres amb instruments musicals. Tant Braque com Picasso van assolir més d'una vegada la frontera de la no figuració entre l'estiu del 1910 i la primavera del 1912, si bé Braque mai va arribar a estar tan a prop de l'abstracció total com Picasso, però mai van traspassar la línia de l'abstracció. Per què? La resposta sembla venir donada pel fet que, com més elements de la realitat aconseguien incorporar Braque i Picasso en els seus quadres, més s'enfosquia la claretat de la seva estructura espacial a causa dels detalls descriptius, de les complexitats formals i a un estudiat joc de llums i ombres. Però quan reaccionaven davant d'aquesta complicació i intentaven que tot fos més clar, es trobaven amb que perdien contacte amb la realitat tangible. Durant els anys de major coincidència de tots dos artistes, entre la tardor de 1910 i l'estiu de 1912, quan les similituds entre les obres de tots dos són tals que fins i tot a vegades arriben a confondre els experts, en les composicions amb figures es continuen apreciant diferències de temperament. Això es deu en part al fet que Picasso era per damunt de tot un pintor del cos humà, mentre que Braque estava intentant convertir-se en l'arquetip del pintor de natures mortes. Les figures de Picasso segueixen sent imatges en molts sentits. Les figures de Braque, per contra, es converteixen en una mena de presències intangibles mancades de substància gairebé fantasmals. Durant el període posterior a 1912, després que Braque comencés a utilitzar el papier collé i Picasso s'interessés cada vegada més pel collage, i fins que l'esclat de la guerra al 1914 provoqués la seva separació, els enfocaments dels artistes, malgrat certes analogies, anaven diferenciant-se cada vegada més. Els mètodes de Picasso s'anaven fent molt més físics i tàctils, en gran part com a resultat del seu renovat interès per l'art tribal i, en particular, per la seva obsessió per una màscara grevo que acabava d'adquirir. Kahnweiler descriu aquest tipus de màscara i afirma que Picasso en posseïa una. El mateix Kahnweiler, que minimitza la influència directa de l'art tribal en el cubisme primerenc, pensa que l'art tribal només va començar a exercir una important influència sobre el cubisme a partir de l'estudi per Picasso de les màscares grevo. Insisteix en el fet que aquest tipus d'escultura africana va permetre als cubistes trencar amb la imitació i aconseguir un tipus de pintura més sintètica. És interessant fer notar que en un dibuix de Picasso del 1917, que mostra l'interior de casa seva a Montrouge, apareix sobre la paret una màscara grevo. En Braque, la representació i l'abstracció anaven ara de la mà. De vegades semblava partir d'un motiu recognoscible que posteriorment gairebé desapareix per complet. Altres vegades partia d'una estructura espacial abstracta de la qual sorgia la iconografia del quadre. I què opinaven els escriptors de l'època pel que fa a les tendències abstractes inherents a la pintura cubista? Veiem que els seus comentaris diferien clarament. Apollinaire sembla considerar com a meta l'abstracció total. En la segona edició de Els pintors cubistes afirma: la temàtica ja no importa, o gairebé no importa. L'ambició secreta dels joves pintors de tendències avançades és crear una forma pura de pintura. Es tracta d'un tipus d'expressió plàstica completament nou. Encara es troba en la seva infància i no ha aconseguit el grau d'abstracció a què aspira. Gleizes i Metzinger, com pintors que eren, fascinats com estaven per problemes pictòrics purament formals, també van començar a considerar l'abstracció com un fi, encara que aviat van fer marxa enrere i van admetre, almenys momentàniament, la necessitat d'un cert coeficient de realisme. La pintura no imita res i ha de justificar la seva existència en si mateixa. Malgrat tot, hem d'admetre que les reminiscències de formes naturals no poden ser absolutament desterrades, almenys no encara, deien ells. Alar i Urquhart es van oposar rigorosament a qualsevol suggeriment d'abstracció en la pintura cubista. Urquhart la titllava d'antifrancesa. Deia: la nostra tradició demana una temàtica i l'originalitat del cubisme resideix precisament en el seu rebuig de l'anècdota a fi de redescobrir el tema. I repudiava la idea que tots els pintors de la secció d'or haguessin renunciat a les aparences naturals. Deia: és absolutament fals dir que tots aquests pintors estan donant l'esquena a la natura i només desitgen produir pintura pura. Cap dels escriptors es va adonar que el cubisme d'aquesta època buscava un equilibri entre abstracció i representació per aconseguir els seus efectes, i que era aquest equilibri el que donava a cada obra de diversos nivells de significació. Era completament natural que fossin els dos artistes escriptors, Gleizes i Metzinger, els qui es veiessin forçats a mantenir una posició de compromís entre els dos pols, abstracció i representació.